Ja? Ei, companys i companyes, ja tornem a seguir ben refredats, que és el que toca ara. Explicarem un acudit. Ei, hola, bona tarda. Explicarem un acudit de iaies. Es troben unes iaies fent conversa i una tota preocupada. Ai, em sembla que estic perdent el cap, perquè faig uns dies barats que el meu nano em fot uns crits, però és que no ho faig pas expressament. És que perdo el cap. L'altre dia mateix tenia una televisió grossa allà a casa i em va dir: mare, que l'has robada aquesta tele, perquè el nen em controla els cèntims. Jo no, fillet, no sé com ho he fet. Però mare, com carai has comprat aquesta tele? Que l'has robada? No, fill meu, la vaig pagar trinco, la vaig pagar. I els cèntims d'on els vas treure, em va dir. Dic, els cèntims sí que els vaig robar, però la tele la vaig pagar, I l'altre diu: ai, jo, gràcies a Déu, de moment de cap estic bé. De moment. Perquè no se sap mai què et vindrà en aquesta vida. Però el cap el tinc bé. El cos sí que vaig una mica atrotinada. Però de moment estic bé. Ei, de moment, deixa'm tocar fusta. Ui, truquen a la porta, deixa'm anar a obrir. Bueno, avui ha set més de teatre, passa...